poemes que obrin el poemari estan inspirats en un poema de Maria Mercè Marçal que fa un brindis i són els dos que obrin el recital. Soc la teua tristesa, a l'estil de la Marçal, brinde per la profunda solitud de l'home nu. Soc la teua pluja, soc la teua tristesa, brinde per una absència que m'acarona. Soc el teu amant, soc la teua illa, brinde per un voler que ens dona vida. Soc el teu desig, soc el teu somni.